A la cuina d'en Vicent Guimerà tot eren somriures després de conèixer la notícia. El restaurant L'Antic Molí d'Ull de Cona no solament ha revalidat l'estrella Michelin per 4 anys consecutiu, sinó que també ha estat premiat amb una estrella verda, un nou reconeixement que la famosíssima Guia Vermella atorga als negocis sostenibles gastronòmicament a partir d'enguany. Fa molts anys que vam apostar per ser productors, només treballar en productes del territori, ser sostenibles, intentar tot, vull dir, tot el que envolta el just, net i bo, no? I seguir treballant en aquesta línia. Al final, si ha de vindre algo, arribarà. Després d'un any que qualifiquen de molt difícil, els restauradors s'han hagut de reinventar. És el cas d'una altra estrella Michelin del territori, el restaurant Les Moles, també d'Ull de Cona, i el xef Jeroni Castell, qui des de fa 2 setmanes comercialitza una línia de productes que es ven als supermercats. La idea va sorgir amb la voluntat d'amortir el tancament i les restriccions provocades per la pandèmia. De moment, sembla que funciona. Ha sigut agafar part dels recursos que teníem, invertir-los en aquest nou projecte, no? En el qual hi ha una part de risc important, perquè quan el restaurant, com és el nostre cas, doncs enguany, evidentment, no? No traurà beneficis, a més arriesgar el que tens per obrir una altra línia de negoci, té la seva part de risc. Esperem i creem que això té que funcionar i que això ens té que donar un carril de sortida i una bombolla d'oxigen per a poder continuar treballant i per a poder continuar navegant en una perspectiva que a curt plaç no és bona i que a mig plaç tampoc se veu excessivament despejada. A Xerta, Villarretiro també ha revalidat la seva estrella. La pandèmia, asseguren, els ha fet molt mal en un negoci que viu principalment de clients d'arreu de l'Estat i de grans esdeveniments. Dur perquè s'ha sacrificat un sector, no? Que no sé si era tan culpable com s'ha dit. Sí que és veritat que un es lleva la màscara quan va a menjar, això és una realitat, però igualment ho fas a casa. Jo penso que pots menjar igual a casa amb la mateixa persona que menges a un restaurant i que dintre d'un restaurant, o almenys un restaurant com aquest, t'ho ben asseguro, la gent no s'assenta amb una taula del costat, no? Per tant, ha sigut dur amb el sentit de que creure que hem sigut els culpables d'aquest virus o passar-nos aquesta responsabilitat no era gens just. Si més no, els 3 restaurants de les Terres de l'Ebre valoren positivament la temporada estival i ara confien en la campanya de Nadal, amb les reserves al complet per aquestes festes.